i molt bon dia a totes i a tots els que heu vingut i esteu avui ací. El ple d'avui, com diem els alcoians, fa goig. I fa goig per la quantitat de gent, que és molta, i aprofita per a formular un desig que haurem d'aplicar-se tots, i és que ojalà els 25 regidors que estem ací sapiguem trobar les fórmules de participació per a que la política local del dia a dia genere també aquesta participació en els plenaris ordinaris. I també fa goig perquè s'han renovat pràcticament la meitat dels 25 regidors que ací som. Això vol dir que la política alcoiana no està estancada, que hi ha renovació, almenys gradual, i això és un bon senyal de salut democràtica. I precisament per aquesta salut democràtica, primer de tot voldria donar les gràcies a aquestes 4.000 persones d'Alcoi que han confiat en Compromís per representar-los ací. I per suposat, donar les gràcies a tots aquells militants i simpatitzants que han col·laborat en fer-ho possible, fent campanya al carrer, aportant propostes, treballant des de casa o fent aquesta faena de transmetre de boca a orella les idees i propostes que representem Compromís. Ahir, una d'aquestes persones, quan va saber les dades de la quantitat de govern d'esquerres que tindrà per fi el País Valencià, entre altres coses més de 80 alcaldies de Compromís, em preguntava: i com pot ser que a Alcoi no hi hagi acord de partits progressistes i s'entesten en governar en minoria? La meva resposta inicial va ser clara: dos no s'enjunten si un no vol. Així de senzill. Per això ens hem votat a nosaltres mateixos. Esta corporació és la corporació més plural i a la vegada més distribuïda proporcionalment que mai ha tingut Alcoi. Tots els partits estem entre el 12 i el 30% dels vots. De fet, és de les poques vegades que la present democràcia on no n'hi ha grups municipals en un o dos regidors. Això vol dir que Alcoi avui és plural. Això vol dir que els alcoians volen governs d'acord, on diferents visions es posen en comú. Per altra banda, el 62% dels alcoians i d'alcoianes han votat partits progressistes i en canvi tindrem un govern i un alcalde que sol representa el 30% de les alcoianes i els alcoians. Un alcalde que la llei li dona pràcticament plenes potestats. Si hi haguera votació directa de les persones a l'alcalde seria una altra cosa. Però l'alcalde l'hem triat ara mateixa els regidors i no directament els ciutadans. Per això li demane al partit i a l'alcalde que va governar en minoria que ens demostre que no traís la voluntat que han manifestat en les urnes les alcoianes i els alcoians. He començat donant les gràcies i també vull acabar fent-ho. Vull agrair molt la faena feta i l'entrega de regidors que han passat pel grup de Compromís. I voldria que em permetereu que personalitzaren algú. I aquest algú és Paco Blai. Paco va ser el primer regidor del valencianisme polític a Alcoi i això ja és un gran mèrit. Però és que, a més, ens ha marcat estil, de propostes, de faena, de moderació, però amb extrema rigorositat. A mi personalment em va motivar a interessar-me per la política quan va ser professor meu i he tingut la sort de compartir estos anys al seu costat sense parar d'aprendre. El seu compromís en Alcoi, i això que és el seu poble d'adopció, és evident. I si alguna cosa ens ha demostrat amb el seu exemple és que les persones normals poden dedicar-se a la política, perquè l'únic que es necessita és entrega i honestedat. Moltes gràcies.